El Campionat de Catalunya de Menors 2021 ha aixecat el taló a les instal·lacions del Barberà Padel Indoor, el BPI. Durant 2 caps de setmana, del 12 al 14 de novembre i del 19 al 21 d'aquest mateix mes, el futur del pàdel català de menors s'ha citat en el que és la seva prova reina, amb una participació altíssima i que ha registrat ni més ni menys que 230 parelles participants. En aquest primer cap de setmana, els menors que han jugat han oferit molt bons moments de joc, executant cops d'alta qualitat i, sobretot, fent gaudir a les famílies i al públic assistent que ho han passat d'allò més bé veient les evolucions del planter del pàdel català. Creix entre 4 parets, una iniciativa pionera i que es va posar en marxa ara fa 3 anys amb l'objectiu de generar un clima i entorn favorable, fomentant els valors de l'esport i amb la voluntat d'aconseguir que els joves gaudeixin i s'adhereixin a un estil de vida saludable. Tanmateix, i durant el campionat, s'ha posat a disposició dels jugadors, jugadores, famílies i tècnics un servei gratuït de psicologia. L'equip de The Mental Point són els encarregats d'atendre els dubtes abans i després de la disputa dels partits dels joves jugadors i jugadores. Recordem que durant el primer cap de setmana del Campionat de Catalunya de Menors 2021 al BPI s'han disputat les fases prèvies, mentre que de cara al proper cap de setmana, el que va del 19 al 21 de novembre, serà el torn de les fases finals.